La presentació Farràs Vilanova ha celebrat els seus 5 anys a la llar de Sant Josep, on ha rebut la felicitació institucional de l'alcalde de la Seu d'Urgell, Francesc Viaplana, i la tinent d'alcalde d'Atenció a les Persones i regidora de Gent Gran, Marian Lamolla. Farràs ha estat obsequiada amb un ram de flors i un pastís. Dóna gust de poder compartir aquests moments amb ells, que no és menor, 105 anys doncs és ja una edat molt longeva, i sobretot el que és més important és arribar-hi en aquestes condicions, que és una enveja. També reconèixer que estan molt ben cuidats aquí a la llar. Els representants del consistori urgellenc han pogut conversar amb la presentació i fins i tot han trobat aficions en comú, com el ball. La celebració també ha comptat amb la presència d'una germana de Farràs, les dues filles i el gendre, així com usuaris i usuàries de la residència i el personal. La presentació, doncs, fa 105 anys, però també té una genètica molt bona perquè té dues germanes que entre les tres fan 300 anys i les coneixem les tres i la veritat és que és un goig, no?, de poder veure que encara estan juntes i que encara estan tan bé, tant físicament com mentalment. La presentació atribueix al treball la bona salut de la que gaudeix actualment. Aquestes mans han sembrat camps grans, més que això, de mongetes. Han cavat, han esgarrapat, han brodat, han tallat vestit, a aquesta fins que es va casar li vaig fer tota la roba. La celebració ha finalitzat amb la repartició d'un dolç per a tots els assistents.